Un pèl més fàcil és el nom de la campanya que ha engegat l'Hospital General de Granollers. L'objectiu, aconseguir els fons necessaris per implementar un dispositiu de refredament del cuir pilós per la prevenció de la caiguda dels cabells en pacients de determinats tipus de càncer que es troben en tractament quimioteràpic. S'ha vist que posant aquest tractament un 50% del cabell redueix la seva caiguda i, per tant, creiem que és molt important que realment busquem finançament i que puguem implementar com una alternativa pels pacients i per la seva qualitat en l'atenció. Aquest dispositiu permetrà mitigar els impactes negatius de la quimioteràpia i millorar el benestar psicològic i emocional del pacient. El barret de gel s'emmarca en l'àmbit de millora de la salut emocional del pacient. El fet de ficar-te el barret durant el tractament fa que no se't caigui bona part d'aquest cabell, no? Llavors tu quan t'aixeques al matí i te'n vas i et mires al mirall, et veus amb un aspecte, amb el teu aspecte habitual. Et pentines, et rentes el cabell, et rentes el cap, et rentes el teu cabell, val? Llavors això t'ajuda a viure dins de casa la malaltia amb molta normalitat. Ara bé, quan surts al carrer també. La primera acció d'aquesta campanya l'organitza el Club Natació Granollers. Aquest dissabte durà a terme l'activitat Posa't el casquet per Oncologia, on es faran diferents activitats i es vendran uns casquets que han dissenyat conjuntament amb l'hospital. L'objectiu és vendre el màxim de casquets possibles per dos motius, no? El primer per aconseguir recursos, no? per contribuir amb el projecte i en segon lloc per donar a conèixer, no? I per donar visibilitat aquest projecte. Al llarg d'aquest any s'impulsaran altres activitats solidàries per fer possible la futura implementació d'aquest dispositiu a l'Hospital de Dia Oncològic del centre.